definitiva que es produirà en el proper plenari es corregirà aquesta data i que aquests impostos i taxes pujaran únicament el 2,4%, que és l'últim índex de l'IPC interanual publicat, el del mes de novembre, i no el 4,5%, que era el del mes d'agost. I ho fem pensant que és tan lògica aquesta proposta que anava a aprovar-se, però ja hem vist que no, perquè realment la voluntat del govern no és la d'una simple actualització, com han vingut confessant. Han desestimat la nostra al·legació i per tant els impostos ara pujaran un 4,5%, és a dir, 2,1 punts més, quasi el doble, de l'IPC real. I per tant no podem estar parlant, no poden continuar parlant d'una simple actualització, sinó d'una pujada d'impostos. Una pujada d'impostos significativa, en un moment en què qualsevol augment, com dia abans, de la pressió fiscal no és convenient en absolut i va en detriment de les famílies. La justificació del govern de desestimar una proposta que nosaltres entenem no només raonable, sinó fins i tot coherent amb el seu propi discurs, amb el discurs del govern, és preocupant, perquè ells parlen d'aplicar la diferència dels possibles ingressos entre l'IPC aprovat i el real a majors bonificacions fiscals o a mesures de caràcter social. I dic preocupant perquè qualsevol bonificació fiscal s'ha d'aprovar també ara, en companyia de les ordenances fiscals. Si no s'aproven ara, no poden entrar en vigor durant l'any 2009, entraran en vigor en l'any 2010.